Cal, en la perspectiva econòmica, obrir nous camins, però camins que ja hem teixit en el dia a dia. A l'àrea social, a l'àrea mediambiental i a l'educativa hem treballat molt en aquests àmbits. Però Girona no serà si els seus ciutadans no es troben lliures, no es troben feliços, no troben que la seva opinió pesa. I això significa un nou model de governança. Jo he vist en aquests anys que amb la xarxa de centres cívics, amb el funcionament d'aquesta xarxa, s'ha anat empoderant desenes i desenes de persones en el marc associatiu. I que en aquesta ciutat tenim més de 300 associacions que participen en els centres cívics des de molts punts de vista diferents. Però, en canvi, quan es troben amb el govern, hi ha com un decalatge, hi ha com una desconfiança. No ha estat fàcil, ni és fàcil, governar i alhora escoltar i buscar el millor parer. No és fàcil unir allò que és divers en el barri i generar-ho en un projecte de ciutat col·lectiva. No és fàcil, però en alguns casos, com a govern, no hem donat bon exemple. Me referiré a un tema que encara m'escou, que em fa mal, que ha estat una gran oportunitat en bona part perduda per la ciutat, que és el Pla de Barris de Santa Eugènia. El Pla de Barris era una gran oportunitat per galvanitzar tot el teixit associatiu, per fer fort aquest teixit i avançar. Els prejudicis i les pors han impedit que anés i que es completés de la millor manera. Recordo la discussió que vam tenir amb el govern sobre el Pla de Barris. Jo vaig proposar un Pla de Barris Salt-Santa Eugènia. No es va saber treballar bé. Salt se'n va anar i des de l'Ajuntament de Girona es va dir que anaven a la seva. Quina oportunitat perduda per teixir territori. Segon, vaig plantejar una comissió participativa àmplia d'entitats i polítics municipals que liderés aquest Pla de Barris. Se'm va dir, tu ja tens prous competències. Iniciativa, teniu ja moltes competències, més que els regidors que teniu. Això ho hem de liderar nosaltres. I nosaltres eren els altres, no érem nosaltres. I vam posar el regidor Estrella, ara director general Estrella de la Generalitat de Catalunya. Jo hi ha coses que no entendré mai. Llei de Murphy, no ho sé. Però aquesta manera de ser fotocòpia en blanc i negre del que era protagonista tot color havia d'acabar malament. Aquesta visió, per una part regalista de la política, sembla que allò que és públic, que tu administres, sigui teu. És públic. I per tant, tu l'únic que fas és en ús de fruit administrar-ho. Aquesta visió de regalista i després de prepotència. Això ha fet teixir i desteixir moltes accions del Pla de Barris i ha fet que aquells ciutadans organitzats que havien de saltar per un peu en aquestes inversions estiguin emprenyats amb l'Ajuntament. I molt emprenyats perquè aquell que ha portat això se n'ha anat a Barcelona i, en aquest cas, Barcelona ho pot assumir tot, és una gran ciutat, i aquí ningú ha donat responsabilitats, explicacions de res. La governança és el contrari. La governança significa no perdre el sentit que et dona la representativitat. Els polítics escollits democràticament tenim l'autoritat que ens donen els nostres vots. Però hem de compartir la política cada dia. I això significa accions mancomunades. Significa teixir comunitàriament les accions. Aquesta és l'oportunitat perduda, però torno a dir, rectificar és de savis. El problema no és equivocar-se, és trobar noves fórmules. L'experiència ens dona moltes d'elles.